Mireu, mois, segueix a festa a les salines i ara me direu, i aquest dimoni que ha hagut de menester un paracetamol a la farmàcia? No, no ha hagut de menester res. És que demà són les corregudes de cintes. Ai, es pot acari. I és una tradició a les salines que tots els nens acompanyats d'aquest dimoni i de xeramies avui vagin a fer aquesta recuïda de joies que té per mi aquí. Ja tenim un bon carro. Mem, mem, que mos ha donat... Mem, jove, vine aquí. No vol sortir, no vol sortir aquest jove. Això és la capsa, Àngela. Com aquí Montuiri, el consell. Mem, Poloni, què? Com va això, la recollida de jo? Va bé, ara arribam allà on hi ha més comerços i crec que l'omplirem un poc més. De moment, poden dir que m'ho poden venir i anirem bé. Un moment, què hi ha aquí? Una botifarra i tota. Qui demà corri, que... Portem de cabells, ara aquí davant. Mireu si n'hi ha de coses. Men, tots aquests nins ja han corregut davant del dimoni, o no? Sí. I posar per rosat, o no? Encara no. Jo no m'ha fet res, però l'he tirat ben bé su cova. M'encanta la paraula per rosat. I tu l'has tirat su cova, no? Sí, i li ha pegat una malinada. En el cul. Que li ha pegat? No van de bromes com podeu veure aquests saliners. Men, per aquí. Aquest carro de moment ve que segueix... Fina, cap a on anem, ara, men? Tu que dirigeixes un poc... A veure si cau qualque joia més. On anem tornant de tenda en tenda i anem demanant si hi ha algú pels dimonis. I això és una tradició, que les salines no ho heu fet cada any, així. Sí, sempre, de fa, bueno, de ja els padrins. La recollida de joies, un temps se feien les canyes en sa mà i se penjaven de les canyes les joies. Enguany ja ha armat un sistema un poc més modern. Sí, perquè tot va bé embolicat i no se pot penjar de la canya. I una altra cosa que m'ha dit és que enguany, per segon any consecutiu, les dones han pogut ser dimoni, també. Sí, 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 això anem millorant poc a poc. El dimoni vell, el dimoni vell. Ah, molt bé, això està molt bé, clar que sí. I com que és vell, té mal canviar els costums. Però els dimonions van deixant pas a dimoniones. Anem a veure, mem, aquest dimoni ha un petit. Mira, aquest està ben encès. Clar que sí, ho hem d'actualitzar. Sí o no? Sí. Has corregut tu? Sí. I què, t'ha perrosat o no t'ha perrosat? No ha arribat a perrosar-me. No t'ha arribat a perrosar? No. Nen, això és que les sabates ben formades, eh? Que mordeixen, men, anem cap allà, que mordeixen, perquè mireu, ara aquí tenim, men, aquestes dues nines petites que volen xerrar. Men, què nom, tu? Núria. Núria, i tu? Aina Barcelomar. Aina Barcelomar, mireu, m'ho has de memòria. Men, i bona nau, val tot ara. Ah, molt bé, tot. Cap en els dimonis. Cap en els dimonis, perquè aquests dimonis, que són com de bromes. Sí. I demà, val tot a córrer, les joies. Sí. Però estan disfressats els dimonis. Estan disfressats els dimonis, té tota la raó aquesta nina. Molt bé, moltes gràcies, però seguim amb aquest recorregut per les salines. Anem a cercar més jugotes per demà per a córrer aquestes cintes. I menys encara el dimoni mos aparrossarà.